S'ha trobat el cos d'una dona morta a casa seva, estès damunt els rajols freds i nets que ha escombrat i fregat aquest matí. S'ha trobat el cos d'una dona morta enmig d'un bassal de sang que corria fins a sota del sofà. S'ha trobat el cos d'una dona morta, cosida a punyalades damunt del seu llit, després de ser violada. S'ha trobat una dona morta, plena de blaus i amb els ulls esbatanats. S'ha trobat una dona morta, amb el vestit esparracat, dins l'ascensor. S'ha trobat el cos d'una dona morta, sola, degollada, amb la taula parada i el menjar calent. S'ha trobat el cos d'una dona morta, asfixiada amb un coixí. S'ha trobat una dona morta al lavabo, amb el cap esberlat. S'ha trobat una dona morta, dessagnada, a la pica de la cuina, quan rentava els plats, amb el davantal posat. S'ha trobat una dona morta avui, aquest matí, aquesta tarda, aquest vespre, aquesta nit. El seu amic, el seu amant, el seu company, el seu marit, el seu exmarit, ha desaparegut. La dona morta és la dona assassinada. El cos de la dona morta serà dit a les notícies amb paraules de vidre i de sucre. S'escriurà la dona morta als diaris. Es dirà la dona morta a la ràdio. Se li farà un minut de silenci i un funeral solemne a la dona morta. Cada 5 dies, una dona és assassinada al nostre país a causa de la violència de gènere. La dona trobada morta és la dona assassinada. No li canviem el nom.